directament des de Picanya, en el club de bàsquet, un club de bàsquet. Un club de bàsquet que diuen que és del més nombrós de tota la comunitat valenciana. Serà per alguna cosa? Conta'ns, Alfons. I pues això, que tenim que guanyar perquè és un partit molt important. Vinga, va. 1, 2, 3, Butano! Ahí estem! Bona vesprada! Saludeu, que estem en directe, sí! Hola! Mare de Déu! Escolta, mira quina energia hi ha este pavelló de Picanya de bàsquet. Escolta, esteu en els menús que sou els grans i el dissabte teniu partit, eh? Home, el dissabte tindrem que guanyar. Escolta, em crida l'atenció. Així, quasi en totes les cases n'hi ha... Mira, com estàs? En totes les cases hi ha algú que juga al bàsquet. Vos agrada l'esport? Sí. Per a la gent que estiga a casa, què és el més important? Hi ha que fer molt d'esport. I què és el més important per a jugar al bàsquet? Jugar en equip. Ai, està molt bé. Anem a donar un aplaudiment. M'ha agradat. Alguno que m'ho diga algo més? Divertir-se. Això, participar. Participar. Ai, m'agrada. Escolta, vaig a deixar que continueu jugant, que vaig a molt bé el dissabte, xics, I què heu dit? Perquè, què heu dit? 1, 2, 3, Butano. Ai, Butano per què? Perquè anant de taronxa i el Butano... Ai, mira, jo per preguntar, clar. Que vaig a molt bé, família! Ai, escolteu, Picanya és un poble de prop de 11.000 habitants i hi ha 26 equips... Ai, ahí està Cristina, 26 equips de bàsquet. Cristina, bona vesprada. Com estàs? Molt bé. Pues jo, mira, millor impossible. Estava ahí en Superequipat. I estava dient que així al poble hi ha 26 equips de bàsquet. Com és això? Sí, som moltíssima gent, portem fent un treball molt intens des de fa anys, que es va fundar el club, i res, així estem, l'afició ens acompanya i això molt bé. Així tenim ara un equip de xiques que estan a ple de rendiment preparant el cap de setmana el partit. Escolta, estem al pavelló municipal, em crida l'atenció, i sobretot m'agrada que hi ha equip de xiques i de xics, en totes les versions, poden dir, sí? Sí, de fet és una data important que som l'únic club a Picanya que tenim equips femenins en competició en totes les categories possibles, des de prebenjamins fins a sènior. Tu començares, pues això, jugant, i ara entrenes, estàs així, n'hi ha molta afició al poble, Aixina, estic mirant els menús, a les xiques, dona un goig, quina energia hi ha en un pavelló Aixina, Sí, tenim, de fet, quasi tots els partits del cap de setmana, des de les 9 del matí fins a les 8, que tenim l'últim partit, la grada està a ple rendiment, venen pares, familiars, ho tenim sempre a tope, i la veritat que això s'agraeix, que no sols estiguen els jugadors, sinó que la resta del poble i afició ens acompanyi. Ai, molt bé, Cristina, te deixo perquè no vull parar a ningú. Gràcies, bonica. Oi, xiques, com esteu? Bé, què m'heu de contar? Des de quan jugueu? Des de que tenia 10 anys jo. Vosaltres? Sí. Bueno, a veure, per a la gent que està a casa, m'he de posar així al mig, a veure si se me pega algo. Què se necessita per a jugar al bàsquet? Ganes. I Entrenar, no? jo crec, ja està. En l'equip. Sí. Això me deia un menudet fa un moment, no? De treballar i jugar en equip. Que important és en l'esport fer el tema de l'equip, Sí, és molt important, la veritat, perquè al final has de poder dur-te bé amb les teves companyes per poder comunicar-te en el camp, perquè si no n'hi ha comunicació no pots jugar un bon partit. Bé, xiques, vaig a comunicar-me amb els xics. M'han dit que les xiques és molt millor que els xics, és així, no? Bueno... Ai, sí, digues que sí! Anem a veure, mira, si està Adrián. Oi, jo no me vaig a clavar en el partit. Com estàs, amic? Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Pues venint dels xiquets, les xiques i els xics, esteu entrenant ara mateix. A veure, heu aconseguit tot i més en el bàsquet, veritat? Sí, aquest any estem jugant a la màxima categoria autonòmica i hem començat molt bé. Aquesta temporada duguem 2 de 2 i somiant en el que poguera ser tots de tots. Escolta, la gent que estigui a casa i vulgui apuntar-se a jugar al bàsquet, a fer esport, què ha de fer? Molt fàcil, ha de vindre al pavelló, entrar per la porta i preguntar vull jugar a bàsquet. Molt bé, quina edat tens? I endavant, ens fas la inscripció i així tenim la porta oberta a tothom. Ai, ja ho veig, a mi m'heu posat ahí la samarreta i el pantaló, ja veuràs que me peguen la pilota. Escolta, Adrià, anem a fer algo, una roda o algo així per tirar, que me queda molt poquet. Vale, venim. Hola, xics, bona vesprada. Una rodeta per a que així el xic puga fer el seu tiret, va. Vinga, fiqueu-se una fileta. Un concurs de triples, diu. Un concurs de triples, clar que sí, home. Vinga, va, tragueu 4 balons. Vinga, Carles, passa-la ja. Vinga, desde la raya groga esta. Desde ahí, desde on tira ell. Bueno, tampoc és que... Això està massa lluny, no? Un poc que sí, però tranquil que arribes.
El bona vesprada. T'imagines? Un altre, home, un altre, va. Però estava, me vas a tocar. Ja, falta poc. Te falta un poc més d'entrenament, però tens ahí, eh? Escolta, la cosa per als professionals, xics, de categoria. Anem a veure com juguen ells. Enhorabona i exacte, molt èxit per al vostre equip, eh? Ahí, un crit, acabem en un crit. Què? Aneu a tirar. Un, dos, Putano! Fitxatge d'Alfons Fernández. Poca broma, Alfons, molt bé, t'hem vist ahir, molt en forma. Ha estat ahir que no volia entrar, però Un molt dels bé. clubs més nombrosos de la nostra terra. Ahir l'acabem de descobrir i ahí estan, entrenant. I no, Tu no jugues a ens bàsquet? Jo a bàsquet no. Jo tampoc, jo a la 21, que era... És que no jugàvem a bàsquet a la 21. A la Però això ja ho 21? contaré un altre dia, que era molt fàcil, la 21.